que del concert d'avui a Pons. Aquestes tenien allà a la vora la xifla d'emprenyada, tio. Estan super distrats. Són les... Quina hora era? No sé. Són quarts de set, ja. Quarts de set, va. No gravis, tio, estem parlant malament de la gent, si és malalt. Ah, vale. Ja està. Ja, per allò. Des de zero. Sí, és una molt bona persona. No, que no parlo d'això, que tot va a 3. Jo li tiraria un tiro. El Joan de vegades quan té aquestes patilletes... És que el Joan és un tio... Ei, no he mai un Joan. És un llapable, saps? És veritat, Joan. Vols llapar-me un cul? Ah, no! Deixa-me-la amb una cullera. Sí, no. Avadi, mira. Espera, no, mirall per això. Oh. No, et penso ensenyar el mullo. M'hauràs de pagar. Tio, Joan, para ja. Passa, ja ho gravo jo. Ara gravaré jo. Grava-me. Hola. Vull fer una demostració del meu do i del meu poder que té. Fes-ho. Va. Eh? Què, estirar-te pets? Sembla que estigui fet amb ordinador. Va dir, mou el cos i deixa el cap quiet. Això és el que més... Aplaudiment. Semblava que estigui fet amb ordinador. Que hem fet avui, no? Va, sí. No em filmis de tan a prop. Vale. He anat a tocar Pons. Tio, he anat a tocar Pons. Està què, tio? Els gats són verenosos, tio. Tio, sóc en Marcel, estic parlant jo, tio. És que... Joder, tio, és que... Tio, que hem anat a tocar a Pons, a la sala de Pons, i ha sigut la pola. I ens hem posat... La pancarta, tio. Crític Evolution! Ah! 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 Ah